hello, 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 hello. I know you love, you know I love. You know, i és tot plegat un gran joc d'or. La vida no és un cabaret, sinó una llauna de sardines o una gran casa de barrets, o si voleu de barretines. Mollerussa, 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 mon amor. Per tu ploro, mollerussa, i del fons del cor em surt. Si sóc a terra estranya no t'oblidaré, i amb el temps i una canya potser tornaré a Mollerussa, mon amor. Prim, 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 i mort de gana, mort de gana, mort de gana. Prim, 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 i mort de gana, mort de gana, mort de gana. 4 fills que tinc són el meu calvari, doncs s'acostumaven a menjar diari. Per això els he tancat, per això els he tancat en un seminari. N'era una reunió amb un cap de vila i de regidors. N'hi havia una pila, tra-la-la-la-la-la, que voten, tra-la-la-la-la-la, per al català. Després d'anys d'ensopiment, torna a vibrar Barcelona. Doncs es pregunta la gent per què vol l'Ajuntament tocant-se allò que no sona. Qual vulgar cor de granotes ens alcem les teves potes i cridem plens de moral. L'any que ve no farem riure, visca Catalunya lliure, visca el Barça i en Montal. Catalanistes, desfoguem-nos, que ara es pot gràcies al futbol. Cridar ben fort fins a escanyar-se, som i serem socis del Barça, tant si es vol com si no es vol, tant si es vol com si no es vol. El personatge d'avui no és un individu sol, sinó un grup format per 3 persones que tenen entre elles una cordialitat quasi britànica. Es tracta de la Trinca, el conjunt de música moderna més popular a casa nostra. Començaren a tocar a la costa perquè els deuria agradar la música i les turistes, amb cançonetes de moda, rumberes o nostàlgiques, mentre anaven afinant el llenguatge que els faria famosos i l'originalitat de la seva línia, popular, de barri, de rialles grasses i plenes. 12 discos llargs i 6 espectacles teatrals, ultranombrosos viatges a casa nostra i part de l'estranger, confirmen que avui tinguem amb nosaltres en Josep Maria, en Toni i en Miquel Àngel perquè ens ajudin a entendre si són un formidable menatge a trois que s'estimarà pels segles dels segles. Bé, Josep Maria, Toni i Miquel Àngel. A veure si en traiem... Ha estat molt maco, eh? A veure si traiem alguna cosa d'aquesta conversa, perquè a part de que no em deixava, em fèieu riure mentre llegia l'OF, cosa que em sembla molt malament. Vosaltres fa molts anys que us coneixeu, no? Sí, amb en Josep Maria tota la vida, jo particularment, sí, perquè també és de Canet. Sou de Canet. Tu no ets de Canet, no? Jo vaig anar a Canet quan tenia 14 anys, em sembla,
I a partir de llavors ja vam trobar-nos a tots en el tren, estudiant cap a Barcelona i cap a Mataró i tot això. I tu què eres? Tu has estudiat en algun altre lloc, no? Sí, jo vaig començar estudiant als maristes de Canet fins aproximadament als 10 anys i llavors vaig anar a estudiar per manumarista. El que va passar, l'assuntillo, és que als 14 anys vaig anar a Canet i com que una sèrie de reaccions físiques i químiques que passaven al cos i una sèrie de com en diuen allò, perquè es faci una reacció. Bueno, el que hi havia a la platja i tot plegat, doncs. Què hi havia a la platja? Tu diràs què hi havia a la platja. Intercanvi cultural? Quan vau començar a fer els primers conjunts? Ui, em sembla que abans que els Beatles i tot va ser això. Sí, i tant, molt abans. Sembla que va ser l'any 60 o l'any... L'any 60? Però quants anys teníeu? Doncs 14 o 15. No, jo no hi era. 14 o 15? Però que formàveu part d'un altre conjunt o no? Sí, bueno, amb altres companys de Canet ja teníem un conjunt que em sembla que se'n deia els Blue Cabritos. Sí. Els Blue Cabritos? No tenia res a veure amb el moviment, no tenia res a sol, sinó que ens agradava el nom com a Blue Cabritos. Amb quina llengua cantàveu al començament? Jo encara no hi era. Això pregunta als imperis, no ho sé jo. No, en què cantàveu? No, al començament havíem fet algunes cançons en plan de broma, que em sembla que era el Tuix Sepulcral i el Tuix de la Mòmia, i eren en català i en castellà, era una barreja rara, bastant híbrida. I el Madison aquell que havia sentit jo, El Madison. estant d'un dia a la playa que si hi ha un calor que vaia, estava molt bé aquell tros, estava molt bé. Però el que passa que el conjunt va durar 3 mesos o 4 mesos, fins i llavors ja ens van professionalitzar una mica més, ens van comprar una guitarra i unes cosetes, i ens van juntar amb 2 més, i llavors ja érem un conjunt de 5 i ja feien bastant de soroll. Sí. I cantàveu cançons de moda? O sigui, per fer ballar la gent? En aquella època cantàvem el Sapori di Sale, El Sapori di Sale? sí, el Twist de Saint-Tropez. Sí, jo en aquest tros encara ballava, encara m'estava en el conjunt. Però tu quan vas entrar, aleshores? Quan va Era qui arribi. Quan va sortir els Hermanos. Tu anaves als Hermanos i mentrestant els anaves a veure. Diguéssim que nosaltres el van convertir. Sí, però tan punt vaig plegar. Bé, Què vas a fer, mi la sí? música m'ha agradat sempre, no? I tenia algun instint per això i ja sabia que l'assumpte aniria bé. Vull dir, Entre la música gregoriana i la nostra, doncs, va fer una tria. no, el que vaig fer va ser un campmàs. Fins ara anem tirant. El Miquel Àngel va començar amb nosaltres quan actuàvem per les boats de la costa i em sembla que un any va demanar vacances, o li van donar vacances 15 dies. I va venir amb nosaltres, amb el conjunt, però a nivell de pipa, que se'n deia abans, que era el que ens ajudava a carregar i descarregar. De fet, ho érem tots els pipes, però ell venia... Tu eres més pipa que els altres. Sí, ell es pagava l'entrada... Jo tenia el gran avantatge de que jo ballava, i ells no. Ell es pagava l'entrada, per dir-ho com era, a la sala de festes, a la boat, carregant i descarregant i fent de pipa del conjunt, no? Que era un sistema d'entrar 15 o 20 amics cada vegada. Però vosaltres recordeu molt l'actuació de Sant Cebrià, Sí, que va ser la inicial de Que vosaltres va ser allà on tres. realment vam néixer nosaltres. Bé, Com a trinca. com a trinca. Ja teníeu el nom de la trinca? No, jo com a conjunt ja havia entrat 2 o 3 anys després i el nom de la trinca ve de l'actuació al programa de l'Escamilla. L'escamilla. Com va sortir el nom de trinca? Nosaltres, degut a això de Sant Cebrià, que havíem de fer actuacions i per voler agafar una mica de taules, com si diguéssim, vam anar a un programa d'aquests. El primer de tots els que ens va obrir les portes va ser el Salvador. El que passa que ell volia un nom del conjunt per anunciar-ho i teníem tota una llista de 30 o 40 i em sembla que el primer de dalt de tot era la trinca. Llavors ens va dir, va, dona'm un nom que us haig d'anunciar, si diu una cosa, i van dir, les vàdigues de trinca. Sí, és que vàrem triar pel diccionari, pel tri. Pel tri. Ja, dins els trenaranjos de com podia ser. Aleshores, quan ja comenceu a cantar com a trinca i comenceu a cantar en català, comenceu a notar una diferència entre el públic dels turistes i el públic dels pobles? Abans de començar a no, cantar. perquè això que m'he explicat ara del Salvador, de fet, va ser com un lapsus, no? O sigui, vam seguir cantant a continuació encara a Sant Cebrià, pels turistes i tot. I no va ser fins que havien gravat un parell de discos que no van començar a cantar en català. Val a dir que acostumats a cantar pels turistes, que ja cantàvem doncs, en anglès, en alemany, en holandès, bueno, amb allò que nosaltres parlem, no? Doncs la primera vegada que vam actuar davant un públic català, contràriament al que pugui semblar, més aviat ens feia una mica de por, no? Haguéssim estimat molt més que haguessin sigut turistes, no? Sí, allò ho teníem per la mà, si m'entens. Ja ho teníem practicat, allò, I diguéssim. la diferència érem nosaltres, no en el públic. Però quan vam veure que el públic català ens rebia, doncs, clar, lògicament, molt més bé que no pas els altres, ens enteníem molt més i parlàvem un llenguatge molt més similar, doncs, a partir d'aquí vam veure clar que sí, que el nostre era això, i el dels conjunts ja s'havia d'oblidar. Vosaltres vau sorgir en un moment en què la cançó catalana ja no era compacta, o sigui, ja no tenia... No. I fins i tot tampoc tenia aquella transcendència que tenia al començament. Bueno, quan van sortir nosaltres, Sí, això es mantenia. Lo de la transcendència era molt, molt fort. El que he vingut precisament era potser fins i tot un excés, De transcendència. sobretot amb una sèrie de gent que va cantar sense tenir res més que transcendència, sense cap altre
qualitat ni res, no? Va Va ser sorgir... l'època del boom, quasi m'atreviria a dir del boom, que hi havia 5.000 nens que s'havien comprat una guitarra per Reis i que tothom anava a fer cançó catalana. I Va que ser aquella època. els hi deixaven gravar un disco. I vosaltres vau sorgir com a reacció espontàniament a tota aquesta cançó o no? No. No, nosaltres el que passa és que d'aquesta facilitat de gravar un disco ràpidament, que hi havia en aquells moments, ens vam, en certa manera, beneficiar d'entrada, no? És a dir, no era lògic que una gent que venia de Canet, que havia cantat un dia en un programa de ràdio, ja tingués l'oportunitat ràpida de gravar un disco sense més plantejaments. Però mai ens havíem plantejat ser un grup de cançó catalana. És més, si ens vàrem decidir donar el pas de venir a Barcelona a cantar, perquè nosaltres estàvem a Canet i baixàvem cada dia a Barcelona, aleshores va ser perquè volien agafar taules per poder seguir cantant amb els turistes i cantar-los coses, però tenir una mica més de mise en escena, que en diuen, no? I el que ens divertíem, què? El que ens divertíem. El que passa que va anar tan rodat una vegada arribant aquí, perquè entre la primera actuació de Radioscop amb El Salvador i els 3 o 4 més que en vàrem fer, em sembla que ja es va decidir que es feia el disc. Aleshores va ser una cosa molt ràpida i a més vam estar fent el primer, el segon i inclús un long play, fèiem el disc, veníem a Barcelona i un cop estava acabat ens anàvem a casa i no volíem saber res més. Hi ha alguns cantants catalans que, a més de cantar en català, canten en castellà. En canvi, vosaltres sempre heu cantat en català. Això ha estat realment pensat per part vostra? No. Vam sortir en una època en què no es podia... Potser l'ambient ho portava, no és perquè hi hagués unes normes fetes, sinó que realment era una època on es havia de cantar en català només. Aleshores, mica en mica, m'imagino que amb la integració que van anar tinguent amb el món de la cançó i el món de la cultura, van anar entenent el per què havíem de cantar en català i per què havíem de seguir cantant en català. Però no va ser una forma massa decidida de bon començament, De bon començament ho veiem clar, però des d'un punt de vista molt personalista. Sí, no? que És a dir, cantar en cantar en català castellà... perquè les lletres ens sortien espontàniament en català i així és com sabíem, i és l'idioma que realment dominàvem a nivell del tipus de cançons que fèiem i tot. I tot i així, aquest tros encara dura. Sí, encara dura molt. Encara ens veiem molt més en cor de fer qualsevol cosa en català, perquè... I Clar, què he de dir? Que pensem en català? Ja ho sap tothom. Quan fem les actuacions a Madrid, per exemple, els últims dies... Somos-hi! Somos, seamos! A mi se m'ha escapat així, però 40.000 vegades, si és igual, si no passa res. Els últims dies comença a tenir bastanta bona relació i d'explicació en castellà, però els primers dies és horrorós, els músics estan deixant de riure darrere completament perquè no poden aguantar-ho. Autèntic, no estan acostumats a coses com aquestes. No, és que no parlem castellà, de fet, parlem una cosa així. Traduïm del català. Traduïu del català. Però tot i així, el que és molt interessant de vosaltres és que us vinculeu molt amb un llenguatge català col·loquial, molt català i molt popular alhora. O sigui que sense deixar de ser correcte, és molt popular i És que molt som molt col·loquial. populars i molt catalans, nosaltres. I molt Sí. correcte. Bé, però aleshores això és perquè sou de Canet, o sigui, perquè els pobles és més fàcil, diguem, de que es mantingui la llengua catalana perquè us ve per la família, o ha estat un procés racional per part vostra, o us surt d'una manera... No, El absolut. llenguatge que parlem en les cançons és el mateix que hem parlat tota la vida, és a dir, no hem fet cap estudi de quines coses es diuen, quines coses es fan. Dit d'una altra manera, el que dic m'ho van ensenyar a casa. Sí, a casa nostra sempre s'ha parlat en català, i els renecs que surten a la trica són els renecs que ens deia l'avi i el pare quan s'emprenyàvem nosaltres. Són els que I les surten frases als col·loquials discos. també. I teniu la idea de que tot i així és viu, o sigui, encara que el parli l'avi i el pare també No, el és parlen viu, els és viu, joves, sí, completament, és completament viu. Completament viu. Vosaltres accepteu castellanismes que ara doncs, els joves diuen molt, com per exemple enrotllar-se, quin rotllo i... Bé, quan són molt concrets i específics, és que s'han d'acceptar. Home, nosaltres utilitzem tot allò que sigui funcional també a les actuacions, Vull dir, i a les cançons. Vull dir, si un castellanisme concret ens sembla molt més funcional que la seva paraula ortodoxa catalana, també l'utilitzem. No, i a vegades- Això de que som correctes també ens han titllat del contrari. moltes Incorrectes. vegades. Però nosaltres hi posem cometes quan diem una de molt Ah, sí, no, la posem cometes. No, I a tots vegades som el conscients, moment- però vull dir, a vegades val més. no ho Val hem més dir d'explicar. petardo que no pas dir-li petard. Oi? Vaja, segur. Doncs, ja hi som. El que passa que en el moment d'explicar una cosa, a vegades té molta més conya si li poses la imatge castellana que no pas la catalana, lògicament. És que- Ara bé, segons a quin llenguatge no hi som pas massa basats. A nivell de posar moltes paraules d'ara, castellanismes, que no tinguin cap funció dintre una cançó, no els hi posem. I a més ens és difícil explicar-la nosaltres parlant normalment, també. Tu has dit que us havien titllat d'incorrectes alguna vegada. Jo també he llegit i he sentit crítiques d'aquest tipus i també he sentit algunes crítiques que us qualifiquen de grollers, o sigui, de que sou molt mal parlats. Ah, sí, i tant. Per sort. Si els catalans som un poble molt fi, home. Mira, i ara anava a dir una cosa darrere d'això, però no ho dic. No. Però de quina manera us han criticat el vostre llenguatge? Home, pensa que... Per aquest cantó no han apretat mai gaire. No, per tant. però el llenguatge no massa, no.
Ja et dic alguna paraula concreta que han dit això s'hauria d'haver dit en català escaient. Però per dir coses molt gruixudes i coses molt fortes. A nivell d'idees sempre hi ha, saps que hi ha una gent molt àmplia, no? Vull dir, la gent del carrer opina de moltes maneres diferents i sempre hi ha aquells que en diem de la màniga ampla nosaltres i els de la màniga estreta, no? Esclar, el gust de tots difícilment, doncs... No, és que això de la màniga ampla no queda explicat. És que quan una persona vol dir-te a continuació de que això no s'ha de fer. Jo tinc la màniga molt ampla, però això no hauria de... I no és que diem de la màniga ampla nosaltres. Bé, bueno, ara ja... Esclar, el que passa que esteu parlant dels continguts, jo em referia només al llenguatge. No, quan el llenguatge no hem tingut masses crítiques. No. Hem tingut més problemes a nivell d'imatge amb el que expliquem amb aquest llenguatge, de la manera que ho utilitzem, que no pas per dir una paraula forta. Clar, és que al dir això, jo sí que he sentit tres tipus de crítica, no? O sigui, primera, doncs, la part sexual, que us aneu massa llarg, després la part religiosa, la part religiosa, que també n'he sentit. Jo sé de senyores que estan molt ofeses per aquella cançó famosa, no? Bé, jo anava a dir que amb ell no l'ofendria, però vaja, és igual. No sé, en qualsevol cas, vull dir, hi ha l'anècdota que us podíem explicar, que un dia van trucar una senyora a la ràdio i dient, escolta, aquesta cançó és una vergonya i sembla mentida que l'hàgiu passada i tal, els deien els locutors i, en fi, és molt fort. I jo quan tinc el disco a casa, quan arriba aquesta cançó me la salto, no? És a dir, en qualsevol cas, la crítica ve una mica des de dintre, no? Sí, que està molt bé que si no volen sentir la cançó la saltin, però que en canvi tinguin el... O sigui, segueixin... Amb nosaltres el que podem dir és que abans de treure un disco sempre ens hem barallat amb censura, amb l'oficial, diguéssim. Llavors, un cop ens hem barallat amb la censura oficial i el disco ja ha sortit, vull dir, nosaltres anem tranquils pel món. És que tampoc ens podem anar barallant amb la microcensura de cadascú, si m'entens. Després també hi ha una altra part que està criticada, sobretot en els vostres espectacles, que és el tractament patriòtic, diguem. O sigui, esclar, vosaltres de vegades us enrieu de temes o de cançons com la Santa Espina, que tenen un sentit. No ho fem mai nosaltres, això. No, però, o sigui, vosaltres en riure's de tots aquests aspectes és perquè ho considereu vostre, diguem, i per tant us en podeu enriure? Home, ens enriem molt també de la part ridícula que pugui tenir un triomfalisme fora de lloc, no? I segons quina mena de nacionalismes massa exacerbats, per dir d'alguna manera, ens fan una mica de por. Aleshores, ens en podem enriure, perquè el dia que no ens en puguem enriure d'aquestes coses, que siguem una nació o un país que tingui que cuidar i guardar dintre d'una caixeta les seves tradicions perquè ningú els hi toqui, ja podem plegar. Ens hem d'enriure de nosaltres mateixos i mentre puguem fer això mateix doncs irem tirant, si no pot ser bastant perillós. Si un país s'ha de guardar amb un pot, malament rai. Llavors és un museu, llavors. O sigui, que ho feu perquè considereu que és un país viu? Home, evidentment. A més, entre nosaltres ens podem rentar la roba bruta tranquil·líssimament, si no passa res, i tots ho sabem, el que passa a casa dels altres, no hi ha pas problema. Concretament, en aquesta cançó que hem passat ara del Barça ens en rèiem precisament del triomfalisme nacionalista que es va destapar pel fet que el Barça guanyés una lliga, no? Vull dir, que això té un punt sempre de ridícul, no? Hi ha qui es passa, hi ha qui confon la gimnàsia amb la magnèsia i totes aquestes coses, no? És comú, això. Com considereu, aleshores, el vostre, diguem-ne, patriotisme, entre cometes? Jo, d'alguna manera, em sembla que fer i pensar com fa i pensa la gent del carrer és ser un patriota en aquest país. Almenys hi ha una diferència entre la classe pensant del vell estil i la gent que no pensa, vull dir, potser pensa d'una altra manera, però treballa. M'agrada més treballar, segons com. Hi ha un perill que és quedar-se parats completament amb els records, per dir d'alguna manera, o amb les tradicions, no? I que, lògicament, un cert tipus de gent del nostre país, d'una edat determinada o molt determinada, i que té, diguem, uns sistemes de domini dintre del nostre mateix país, pot arribar a tenir una estructura feta del que ells volen o consideren que per Catalunya és bo, per la gent que ve darrere no és bo de cap manera. Aleshores, a partir d'aquí tot és estripable i tot és criticable. Sí, és el que deia en Carlos, és una classe... Ja ens haurem de barallar. El que no pots és conformar-te, evidentment, amb la perifèria del que és la cultura catalana i del que és el país català. Vull dir, precisament la perifèria és del que podries prescindir-ne en última instància, no? El que és superficial, el que és la cosa que sempre s'ha defensat des d'un punt de vista, si tu vols, romàntic, però molt poc efectiu. Vull dir, el país serà lliure quan sigui lliure, ja està. A uns nivells molt més concrets, a uns nivells de carrer, Tornant a la qüestió del llenguatge, vosaltres
que pel llenguatge esteu molt vinculats al poble i a la gent d'aquí. Heu cantat també fora, bueno, ara veniu de cantar de Cuba, però heu cantat heu cantat a Castella, heu cantat a Madrid. Hi ha una cosa que m'intriga molt, és les traduccions, perquè vosaltres diu cançons com, per exemple, el famós dedicat als senyors que fan faixes, els feixistes. Per exemple, com traduïu caixa o faixa? O caja o faja i avall. A vegades les cançons les he d'explicar com idea i com a moment determinat de cançó, mai com paraula per paraula. Això no vol dir que no es perdin un 20% del sentit que estem explicant a la cançó, però tota la cançó l'entenen perfectament. Només que els expliquis que feixistes en català significa fabricants de faixes, ja t'entenen tota la cançó, pràcticament. Pensa que, a fi de comptes, vull dir, a Cuba sí que és una altra història, no? Però quan anem a Madrid, vull dir, el sistema dominant, el govern, posats, com si digués, l'educació, la repressió de tots nivells, de tots els tipus. Vull dir, és bastant comú, vull dir, tenim coses que no són comuns, però aquestes precisament ho són molt. Llavors, tot allò que sigui crítica de allò que ens ha estat fotent a tots, doncs s'entén pràcticament. Si el que fot a tothom uneix. Sí, la comunicació és total, en El aquest problema sentit. és agafar només unes cançons, diguéssim, una mica més internacionalistes, que no parlin de problemes nostres d'aquí només, sinó que siguin de tot el país, llavors s'entén perfectament. I la cançó del Barça, per exemple, a Madrid, la Aquesta ens la demanaven, en canvi. Sí. Home, nosaltres no la programàvem d'entrada, no l'hem programada, perquè és com una mica... Sí, una mica temerari, oi? Sí, és una mica difícil. Anar a Madrid allà... És que anar a Madrid a cantar la cançó del Barça... És un problema de supervivència, no? Potser ho demanava algun català per venjança, de saber. És que hi ha de tot en aquest món. Però sí, alguna vegada a l'acabada, allò, si ens pot repetir, o si ens l'havien demanat nosaltres, doncs, si us ho voleu... Vosaltres heu fet, contràriament a molts altres cantants, la gran majoria dels cantants catalans, heu fet teatre, heu fet espectacles. Bueno, ens han guarnit i hem sortit a fer coses allà. Però han estat d'un gran èxit i fins i tot de públic. És per recordar-la, suposo que quan feien Rossinyol, no? O sigui, jo crec que té un paral·lelisme bastant gran amb el teatre popular anterior a... Hem arribat amb la revista popular. Amb la revista popular. O sigui, voleu fer més de teatre o no? El que passa és que Més en teatre, sí. aquest tipus de teatre el considerem ara, a hores d'ara, una mica desfasat, una mica passat per nosaltres, no? Ens agrada més la idea d'anar tirant sempre cap al music hall, que és el que estem fent aquests dos últims espectacles. Ara, potser alguna altra època més endavant considerem necessari que tornar a fer un altre tipus barrejat amb actors i cos de dansa i aquestes coses hi tornarem a fer, però ara de moment no hi estem massa entroncats ni ens agrada massa. És que quan vam arribar a fer el Mort de Gana ja va ser com una mica una culminació del Trincarriure i del Xaus i altres espectacles, amb la qual crec que el Mort de Gana, des d'un punt de vista teatral, no hi ha nosaltres, sinó tota la gent que hi havia, des del director fins al escenògraf, fins als actors, fins a l'escriptor, que en aquest cas era el Terenci Moix. Crec que vam arribar bastant a un tope de possibilitats amb aquella línia. O sigui, és una cosa que ja... una etapa que ja hem superat, no? L'afer també és ideològic. Nosaltres va arribar un moment que ens vàrem convèncer, i que ens vàrem convèncer, a més, de que la fi d'uns cantants, la fi lògica, d'alguna manera, és que siguin si són tres, siguin un three-man show, a veure si m'entens, siguin tres showmen, vull dir. Tot i així, No ho som, vosaltres... per això encara. No, encara no ho hem aconseguit, però espera, ja fot 10 anys només que ho fem, això. Ara prendrem última Però hora. vosaltres han col·laborat escriptors catalans, heu citat el Terenci Moix, però també hi ha la Maria Aurelia Capmany, el Jaume Piques, el Jaume Vidal Alcover. És perquè creieu necessària la vinculació amb la gent de lletres? Perquè no us veieu potser capacitats en aquell moment de fer-ho vosaltres sols? El que passa que en aquest país tenim molta gent que pot fer moltes coses i molt maques, i nosaltres a vegades no estem prou preparats per fer-la. Aleshores, com és el cas d'en Trincamerón o com és un cas de certes cançons especials, és quan ens demana la col·laboració de la gent que creiem que està més preparada per fer-ho, com pugui ser la Maria Aurelia, el Jaume Vidal Alcover i tot això. El cas del Jaume Piques potser és diferent del de la Maria Aurelia i el Jaume Vidal. I el Jaume Piques va ser una persona que sí, va correspondre molt a allò que has dit tu. És a dir, quan nosaltres vam començar, no teníem massa experiència en fer cançons i el Jaume Piques, diguéssim, ens va ajudar amb el que podríem dir feina global, no? O sigui, ens arreglava fins i tot una mica les nostres, ens en feia d'altres. El cas de la Maria Aurelia entra molt més en el terreny de col·laboració professional, ja. I s'ha de tenir en compte que és molt gratificador treballar amb escriptors. Ens van conèixer. Si vaig a casa i agafo un llibre i llegeixo, encara més gratificador treballar amb ells. A part de que a part de gratificador, és molt interessant perquè aprens unes coses diferents i noves de tractament de cançons, de rimes, en fi. I és El molt nostre interessant contacte amb la treballar Maria ells. Aurelia va venir a partir de que havíem vist els espectacles que s'estaven fent a la Cova del Drac, que eren els espectacles que se'n deien Cabaret, i havíem vist que aquelles cançons no eren ben bé
allò que feien nosaltres, però que era un tipus de cançó que ens podia anar molt bé, ens agradaven i ens feia gràcia interpretar-les, i vam fer un disc que es deia precisament Cabarret, on totes les cançons eren recollides d'aquells espectacles. I d'aquí va venir una amistat amb la Maria Eulàlia de Jaume Vidal i futures col·laboracions, en el cas del disco Trincamerón, sobre temes de Boccaccio, escrites en un català imitant el català una mica arcaic a vegades, sobretot fent unes cançons que semblessin quasi tradicionals o populars, encara que fossin composades d'ara, en fi, va ser un treball molt interessant. Ara que cites el Trincamerón, potser sembla que és un dels discos més elaborats o més pensats o més ben fets des del punt de vista de text. Era per aquesta col·laboració o era perquè us volíeu distanciar una mica de l'altra línia, més popular i... No, però de tant en tant sempre ens agrada fer un disc una mica diferent, d'un cert tipus d'humor que també ens agrada fer i que passa que nosaltres o no ens surt o anem per uns camins molt més directes. Però també ens agrada molt fer, per exemple, el Cabarret, que va ser una col·laboració molt maca amb la Maria Eulàlia, o el Trincamerón, que va ser directament ja sobre una idea que se li va donar de fer tot un dot de temes del Boccaccio. Aleshores, era bastant, com t'ho diria, bastant diferent a nivell imaginatiu i a nivell... Però comercialment no va tenir tant èxit, no? Bueno, Trincamerón va néixer va tenir més tard. Va néixer directament com un disco especial, és a dir, una mena de pont en la discografia de la Trinca. Estaven fent llavors els espectacles, com he dit, Mort de Gana, després va sortir un disc que es deia Opus 10, que eren totes les cançons nostres, moltes d'elles dedicades a temes molt conjunturals, molt concrets i molt directes, i Trincamerón va néixer com això, com la pausa que refresca, no? O sigui, un descans entremig de la nostra producció amb un disc molt especial, com era aquest del Trincamerón. També té una altra cosa, el Trincamerón, que és a nivell històric, diguéssim, si algun dia això és història, que és de que va correspondre en el boom perpinyanesc, d'alguna manera, de tots els decamerons i tota la pesca. I nosaltres, com tothom, estàvem influïts per això, també. I trobar unes lletres tan maques i tan ben fetes, què havíem de fer? Amb les vostres lletres sembla que hi hagi una evolució, o sigui, cada vegada heu picat més fort i més alt, per exemple, en el sentit polític. Sí, depenent del sostre. Clar, però fins i tot com més agressivitat i al mateix temps fa la sensació com si fóssiu més lúcids, no? O sigui, com si us n'adonéssiu més dels problemes globals i menys de situacions concretes. No sé, potser no hi estareu d'acord. Si mires des del començament de la Trinca, eren tres nois que van baixar de Canet, que pràcticament no sabien res del que passava ni se n'havien enterat de res. Passem íntegrament aquí a Barcelona, com mica en mica, parlant amb la gent del món de la cultura i del teatre i tot això, la Trinca se'n va donant compte de coses i llavors les va explicant en els discos. Us sentiu que heu evolucionat vosaltres com a persones? Érem individus de 20 anys i som individus de 30 anys. Sí. D'alguna manera... El país també ha evolucionat en aquests 2 anys o 3 anys. Ens movem molt per les vivències que té el carrer, la gent del carrer. Aleshores, lògicament, també el carrer ha evolucionat i ens ha portat allà on estem ara. Vosaltres, em sembla que eres tu, Toni, que l'altre dia em deies que, a diferència d'altres cantants, vosaltres no us sentiu gens mitificats ni mites. Quina relació teniu amb el públic? Mira, jo et podria dir que jo he vist, per exemple, no sé, que ha passat pel carrer un altre tipus de cantants i la gent ha dit, no, mira, és ell, no? I tal. I en canvi, quan nosaltres passem pel carrer, doncs ens veiem, hola, què feu? I ens fumen un cop a l'esquena. Sí, una mica random. Com si ens haguessin conegut tota la vida. Jo crec que la gent... Una mica a nivell d'escala, sí, a nivell familiar. Sí, més que posar-nos dalt d'un pedestal, per sort no ens hi posa ningú, més aviat ens consideren com això, com un amic de la família. Som una mica de la família. Sí. O sigui, quin tipus de públic teniu vosaltres? Doncs el públic bastant familiar. Sí, de fet, el públic és capaç de sentir la relació amb un artista com una relació familiar. No sé, hem actuat sempre en locals on hem vist gent gran, gent jove, la tieta, canalla, fins i tot. No, però no precisament, o sigui, també, no? Però no precisament. Inclús la relació de mit es trenca bastant des de l'escenari, la que es porten 3 minuts de l'escenari queda trencada completament, la relació de mit. És un joc que tampoc el juguem mai. Tot i així, quan aneu a un restaurant, clar, vosaltres teniu una imatge pública i quan aneu pel carrer teniu la sensació de que perdeu la identitat vostra, personal, de cada un de vosaltres, vull dir, com individus. Home, evidentment, jo soc més en Josep Maria de la Trinca que en Josep Maria Mainat, no? O sigui, per exemple, els vostres cognoms no se saben. No. No? Bueno, perquè això, vull dir, tampoc els hem donat mai massa. Ja, però realment... Teniu por de perdre la identitat o podeu tenir problemes, o sigui, el tenir una imatge tan pública, tan propera a la gent, tan No sé, popular? quan sigui més gran potser sí, però de moment no. La nostra imatge pública és quan anem tots tres pel carrer a fer una feina de trinca, quan anem a treballar, o quan anem al teatre, o que la que s'acaba la nostra feina tothom torna a ser ell mateix. Vull dir, no, hi ha una espècie de bifurcació a nivell de personalitat. Com el Dr. Jekyll i Mr. Hyde, oi? Exacte. No hi ha ningú de... No és tan així, eh?
pel que em fa efecte a mi. A mi em fa l'efecte de que, d'alguna manera, quan cadascú va sol i veu amb una persona i li diu i què feu? I et comportes com ets tu, no com ets tu de la trinca, pots ser una mica perquè a vegades tens pressa i d'allò, però per un normal et comportes molt com ets tu, per exemple. A mi m'agrada molt parlar amb la gent, que una estona xerrant i avall. No teniu problemes de vedetisme? No. Segur? O no. O sigui, vosaltres, com a individu, no serís de vegades agredit pel grup? Ui. Quan són grups grossos, sí. No, vull dir per vosaltres, que sou el grup La Trinca. Jo pensava que a vegades ens agradaria. No, aquests problemes no hi són. O sigui, no n'hi ha cap de vosaltres que pugui tapar en un moment donat els altres dos? No, perquè a l'escenari tothom fa el que vol. Sí, i més... A menys que fes una Estem passada molt grossa. Segons què, Ens mirem de posar un costat de l'altre i no tapar-nos. Recorda't. Per exemple, per què gairebé sempre tu ets al mig? Això és una cosa que no ens podem explicar. No és que jo sigui al mig, és que ell sempre està a l'esquerra i aquest sempre està a la dreta. I això té alguna relació ideològica? No, perquè depèn de si mires de dalt o de baix és diferent. O sigui... No, i a més amb els fares jo no hi tinc massa. Si vols fer quedar malament a mi. No, em sembla que no és ni un problema ni estètic ni res, Jo em com sembla una que casualitat. Jo em sembla que és un problema una mica estètic a nivell de subconscient, de que si no haguessin quedat una mica com escalats, no? I Però estèticament l'escalonat fa maco també. Alto, tranquils. Jo tocava la berra, havia d'estar per força en un cantó, perquè al mig no hagués pogut costar ningú amb un micròfon. És que actuava amb un sol micròfon quan vam començar la trinca. Potser també és això. I havia de ser en un cantó per força. En Josep Maria d'una guitarra d'aquestes acústiques que Déu-n'hi-do també. I en Toni duia un banjo, que era el més prim i podia tocar així, allò a lo llarg. Potser és això. Evidentment és fruit de la casualitat. Segur que hi ha raons pràctiques. Vosaltres, quan esteu junts, es veu molt clar des de baix que cadascú de vosaltres ha desenvolupat una personalitat molt diferent. Això per què? O sigui, ha vingut també naturalment... Ja devíem ser diferents abans. Sí, ja ho som. Com us descriuríeu cada un? Per exemple, tu com ets, Josep Però Maria? personalment o els altres hem de descriure? A veure, podem fer dues coses. La primera... És que la primera és una mica difícil. La primera, o sigui, personalment, tu com et veus, tu mateix? Aquesta és molt fumuda de contestar i quasi mai l'opinió personal correspon a l'opinió dels altres, o sigui que m'estimaria més no fer-lo. Mira com la definició. Mira. No, però vull dir, com et veus tu personalment? O malament. Ets una mica reconcentrat o no? Sí. Sí, bastant. Sí, no? Bastant introvertit. Però tu ves dient coses i nosaltres direm que sí o que no. Va. Introvertit, no massa extrovertit, per tant, no? Escolta, molt fi, eh? Em dic Pere Grullo. Tires a tímid, una mica. No. Sí? No! No. Ets molt seriós quan estàs en grup. Sí, bastant estricte. Sí, i per què dalt de l'escenari no ets el més seriós? Vull dir, sembles una mica la contesta així... De totes maneres, també em considero bastant estricte també a l'escenari, no massa tampoc exagerat amb res. Vaja, em sembla, no ho sé. Veus? Ja m'està dient a mi que sóc un exagerat. Tu espera't, que tu vas després. No, però és que ell ataca. Soc bastant... Ataca! Escolta, ningú et deia el teu nom. És veritat que soc bastant més Espera, que seriós. ara estem pel Josep Maria. Soc bastant més seriós a casa, evidentment, que a l'escenari, però és que quan estic parlant d'una cosa sèria no és el mateix que quan estic cantant la patata, per entendre's. Lògicament, també influeix amb l'estat d'ànim, oi? Aleshores, en relació amb els altres, tu et veus tot això, també? Jo crec que sí. Amb els altres dos. Sí, sí. I tu, com et veus, Toni? No em veig massa bé, jo. Doncs mira que jo sense les ulleres ni em veig. No, a nivell de trinca, potser al començar a donar les explicacions sempre sobre una cançó d'això, vaig agafar un paper una mica més narratiu i més seriós. Aleshores, a part d'alguns moments que hi ha una conya molt especial i la juguem tots tres, agafo el paper de sèrio, diguem. O sigui, com si fossis el pallasso seriós i... Sí. Per on atacar, No, ja callo. Mira, vaig matallant, m'ha dit que ara no estaven per mi, que estaven per tu. Mira, que s'ho faci. No, de totes maneres, això depèn molt. Ara s'ha picat. Ara toca a mi el gorro de punxa amb tres d'allò. No. L'esportador i la campana. Un colom que em trobaré d'aquí. Bé, em sembla que tu ja has quedat descrit durant tota l'estona. Veus? A sobre no em deixaran ni defensar-me. Bé, va, defensa't, explica't, com et veus tu mateix? No em considero culpable en absolut. I en relació amb ells dos, tu, perquè sempre, per exemple, a la pel·lícula hem vist que tu t'entrebancaves i que corries... Ja m'entrebancava? Sí, no sé, has tingut una sortida. Volguent. Volguent. O sigui, tu la teva vida normal ets ordenat, no trenques mai les coses a casa teva. No, és molt cuidador. Ah, no? Al contrari. És molt cuidadors i molt...
O sigui que tu fas teatre quan ets Puntual. nalgona. Jo soy tocado y mirado. Bueno, ¿sabes? puntual sí que ho és veritat, és el més puntual, eh? No, el puntual seria el que arribés a l'hora en punt. No, tu Jo arribes sóc abans. impuntual pel cantó contrari d'ells, diguéssim. Arribo una hora abans i arribo una hora després. Tu portes rellotge per això. Sí. Sempre, tots tres porteu Home, vaig rellotge. comprar Canàries, escolta, Sí. 3.000 peles i teu, eh? Andorra. És antixoc. Vosaltres que vau ser els fundadors de les 6 hores de Canet, vau participar o vau fundar també el Canet Rock? No, fundadors no. Fundadors no. El Canet El Rock. el vàrem agafar quan el tercer any els nanos de Canet, els pioners, ja se'ls hi feia molt gros i no podien... Ah, donar i l'abast en aleshores tot. vau... Es van demanar la col·laboració. Va ser quan vàrem entrar a Canet. I a més, bé, teniu la casa discogràfica Pebrots, que hi ha molts No, ja altres no, que ja no. ja tampoc. Dir-li casa discogràfica també és exagerar una Bé, miqueta. va, ara no, és veritat, ara ja heu anat a una altra Un casa. xeringuito, allò. De tota manera, vosaltres heu participat en moltes obres col·lectives i fins i tot ara amb el sindicat de músics, no? I esteu treballant molt. Quina relació teniu amb els altres cantants de la cançó catalana? La relació potser per problemes de treball o perquè tothom té la seva feina i el seu rotllo, diguem, muntat, no hi tenim massa relació. Això no vol dir que quan ens veiem no siguem amicals i discutint de problemes i de coses amb ells. Ara bé, la relació a nivell, un cop s'acaba la feina, si ens trobem un dia amb ells en un recital, en algun lloc, hi ha una relació molt amical, però no es complementa llavors amb la vida privada de trobar-nos i de prendre una copa i tot això. És una relació cordial però distanciada. És que fem uns camins molt diferents, també. Sí. Vull dir, O sigui, cadascú treballa amb unes coses molt concretes. No, i a encara més- no Però sembla. aleshores, dins de l'escala de valors en què es fa normalment en el camp cultural d'una manera tradicional, no? Doncs resulta que hi ha els senyors que diuen coses importants dalt de l'escenari, que es converteixen en un mite i que potser d'alguna manera es diu que salven el país, i aleshores hi ha els senyors que sou vosaltres que feu un altre tipus de gènere. Us heu sentit o sigui, d'aquesta manera una mica menystinguts o menyspreats? No. Molt al començament, potser sí. Però Al començament, molt però al no per començament. actitud nostra de sentir-nos, sinó que ens hi veiem reflectits perquè la cançó que fèiem en aquells moments ens deien que no lligava i que no era això el que s'havia de fer pel país i totes aquestes coses. Nosaltres sempre ens han dit que som un fenomen, i vaja, oi que no. M'estranya molt a mi, però vaja. Ara bé, I sempre... llavors, esclar, però sempre- té un sentit pejoratiu que et diguin fenomen, Sí. no? Vol dir que no entenc com aquesta gent pot tenir èxit, no? Sí. De totes maneres, sempre hem pensat que el que fèiem era el més important i també era important, si no haguéssim seguit fent-ho. Ah, o sigui, vosaltres esteu convençuts de que formeu part de la cultura catalana com el més sí. gran Sí, és poeta que ens ho va dir la gent en un moment determinat. És a dir, quan vàrem començar, la gent no ens ho havia dit perquè no ens havia vist. Al cap d'una estoneta ens en vàrem donar compte que Déu-n'hi-do, com tirava el xeringuito. Si m'entens? És aquest nivell. Qui de vosaltres fa els textos? Tots tres, de fet. Tots tres? O sigui, ens trobem, fem reunions de treball i les idees surten de l'un o de l'altre, evidentment, no surten així en l'aire, surten d'algú les idees, però després es treballen i a partir d'aquell mateix moment es treballen conjuntament i es fan les lletres tots junts. Vosaltres, que la gran majoria de les cançons que teniu són satíriques, en teniu algunes que parleu més del món dels sentiments. Per exemple, aquella que, com es diu, la que parlava dels terrats de Barcelona, la riquesa. la riquesa. Com és que de tant en tant us dona doncs, per parlar de les emocions i dels És que de tant en sentiments? Jo crec que és l'única també quasi que tenim, aquesta. No, O potser sempre n'hi ha no, en alguna. teniu alguna altra. Sempre n'hi ha Però, alguna. però si n'hi ha alguna altra, de totes maneres, no és lletra nostra, ja. No, a nivell específic. em fa A nivell una- específic és Una aquesta. altra cançó molt característica, que era el Ningú no comprèn ningú, Ah, sí? que era la cançó que Això ja tancava l'espectacle Trincar i riure, era lletra del Jaume Piques i corresponia a unes premisses estètiques molt concretes. L'espectacle era dintre de l'estil dels espectacles hippies que es feien en aquell moment, com el Hair o com Diguéssim, aquests Hair, espectacles. per dir-ho bé. I acabava amb un nombre no, doncs, un cant a l'amor i a l'amistat, així, molt romàntic, no? I llavors aquesta era lletra del Piques, però en general quasi mai hem tocat cançons amb un tema realment d'aquest que dius tu, a part d'aquesta, la riquesa. Potser perquè no ens hi hem atrevit o perquè no en sabem. Vull dir, La riquesa també considerem que no és una cançó massa ben trobada. És una música molt agradable i diu unes coses que podrien ser molt maques, però no vàrem aconseguir de fer la cançó realment bohèmia que volíem fer, no? Però hi esteu d'acord, És vosaltres? que, home, nosaltres amb la cançó, evidentment, que hi estem, però el que passa que és que en el fons veiem que no és la nostra, realment. O sigui, ho fem i diem, vine, bueno, cantem-ho, però... Bé, també ens vàrem plantejar en un moment determinat, a partir de l'èxit, per dir-ho d'alguna manera, del Ningú no comprèn ningú, de que tocar el sentiment era massa fàcil. És a dir, nosaltres volguent també podem fer... No, però la gent no hi ha dret a cremar-la d'aquesta manera. Hem tingut bastanta por sempre en fer coses massa demagògiques, perquè ens fa una mica de vergonya, no? Ens fa una...
Tot i així... Els Viva Cartagenes, no? Sí, Que se'n no, diu, no ens va massa. no ens emocionen No, massa. però I quan veiem que algú, a més ho fa, sobretot aquests espectacles que veiem pel món, Llavors ens emprenyem. veiem una persona allà que, no sé, Diguéssim que ens sap greu. Tampoc se'ls ha de deixar malament. que canta, no sé, una sardana i la gent llavors amb això ens anima molt, però vull dir, es veu allà un muntatge completament comercial i que allò es fa només des del punt de vista purament demagògic, nosaltres ens emprenya. Llavors, esclar, intentem no caure en aquest parany, que és molt fàcil, no? Vull dir, en un moment determinat, aprofitar-te de la sensibilitat de la gent o d'una cosa que hi ha a l'aire per fer un èxit sense més, només aprofitant-ne, fa una mica de vergonya. I a les dones, per regla general, per què ens tracteu tan malament? Ja No. està. Qui us tracta malament? Les dones no les tractem. Ara va pels Tu per què no em boleros, coneixes personalment? Ara va pels boleros. Exacte. No facis cas que... El problema amb els boleros, i alguna vegada Us ho han dit, ens ho han eh? dit, això, sí. Però Però no- és no ho que han entès, eh? no ho han entès, No. perquè Ni tu tampoc, pel que per veig. analitzar... No, jo ara el que intento és que ho expliqueu. És posar-te en el lloc de la senyora. No és que em posin al lloc de les senyores, però, esclar, vosaltres les imatges d'amor i les cançons d'amor i així les feu a través d'una visió masculina, cosa que em sembla No, molt bé. no, estàs completament equivocada. Ah, no, les feu a través d'una visió femenina? Home, no, tampoc. Els boleros, Es notaria. quan expliquem coses, intentem ser bastant escèptics. Aleshores, els boleros, que és el que vas tu, són unes crítiques dels boleros que sempre hem escoltat. Els boleros a nosaltres ens agraden molt, però tot i això reconeixem que són molt machistes i sempre la dona és un drap brut. Aleshores, a partir d'aquí va venir el nostre compte de contesta dels boleros, del Bandarra, del Tentación i totes aquestes... i del No, sí, tenen molta propietari. gràcia. El que intentem Aleshores, el que intentem és carregar-nos els altres boleros, pujant molt més el to d'un bolero perquè la gent se'n doni molt més compte. No hi ha massa diferència, no et pensis, els boleros que cantem nosaltres, els que es canten normalment, que són serios. No hi ha massa diferència. El nostre és una paròdia del bolero. Una mica més exagerats. No, està molt bé que ho hagueu explicat. Voy a lavarme los labios con agua bendita, de nosaltres ens hi podem salfumant, a veure si m'entens. Sí. Sí, sí. A mi em sembla És que, de aquest totes maneres, nivell. que això passa una mica també amb la cançó del Barça que hem vist abans. O sigui, la cançó aquesta, en el fons, per criticar el triomfalisme aquest desfasat que hem dit, el que fem és exagerar-lo, el triomfalisme al màxim, no? Intentar que sigui tan exagerat que la gent digui, això és ridícul, no? Sí. Però de totes maneres sempre hi ha qui no arriba Ja, ja. a tenir aquest sentit del ridícul i diu, no? Saps? Que és el contrari del que nosaltres realment preteníem, no? I llavors els boleros passa el mateix. Intentem exagerar tant un bolero, tan exagerat que quedi allò que s'està dient quedi ridícul, quedi posar-ho en evidència, no? A part de que nosaltres Sempre hi ha qui boleros... no arriba a donar aquesta volta i s'enfada per el que dius, no pel que vols Bé, dir. diguem que és culpa nostra que no ho hem arribat a aconseguir. No, home, no cal que sigueu tan humils. En els nostres boleros el que rep més sempre és l'home, s'ha de dir. evidentment. Sempre és el que acaba malament en la cançó. Perquè sempre és un desgraciat, un tonto... Clar, i sempre acaba amb una part del seu organisme tallat o escaldofat, o en fi, vull dir, no... Vosaltres teniu una ètica de vida per això. O sigui, per exemple, quina relació teniu amb el món comercial? Clar, el món de la cançó doncs, hi ha molts diners pel mig, es manegen molts diners. De quina manera, criticant com critiqueu a les vostres cançons molts d'aquests aspectes d'aquesta societat, com us ho plantegeu a la vida privada? Com us hi enfronteu? A nivell professional, et refereixes? Utilitzant el nivell professional? Sí, a nivell professional, però per exemple, esclar, vosaltres en aquest moment deveu guanyar bastants diners. Aleshores és fàcil, suposo, caure en el món de les necessitats, etc. Com ho feu? O sigui, per parlar, és que no vull parlar en termes pedants, però vull dir, com suporteu la contradicció entre les vostres idees i la vostra realitat? No es guanyen tants diners com sembla en el món aquest. No cal fer el pobre ara ni res. No. Dies, Quan cobreu per un...? depèn. Hi ha moltes vegades, i cada vegada més, es va tant per cent. Primera, per evitar l'especulació que et pugui fer el senyor que compra, per dir-ho d'alguna manera, la trinca, i aleshores fa pagar unes entrades molt elevades i a partir d'aquí es queda uns beneficis molt grossos per Una ell. plusvalua, que diria el Carlos. Aleshores això cada vegada ho intentem, ho estem tallant més. O si no, també el que posem és un tope de preu d'entrades, que sol ser sobre les 250 o 300 pessetes en plan de festes majors per ajudar a la festa major i tot això, que no hi ha massa problema. I aleshores, a partir d'aquí, cada vegada anem intentant fent-ho més. Ara bé, la manera que es mou la trinca és un sistema de repartiment de beneficis, vull dir que quan més es cobra, més guanyen, però tothom, no només nosaltres tres, sinó... Sou bastants, no?, dient 12, darrere. 12. Famílies depenen de vosaltres tres. Però això és una responsabilitat molt gran, això és més que tenir fills. No ens hi facis pensar que ara assumirem aquesta nit, veus? Però vull dir, no és el no mateix que... depenen de nosaltres tres, sinó que tots 12 depenen de tots 12, que és en el fons és el que estava explicant. Ja. Aleshores, com més diners es guanya, va per un sistema de punts, de repartiment de beneficis, i que tothom, com més es guanya, més cobra. Aleshores,
això implica que la gent que treballa amb tu ha de guanyar més diners del normal, no anar a tan fixa, ja que s'arrisquen a el que surti durant tot l'any. Allò que no volem per nosaltres, doncs tampoc... Tampoc ha de ser per ells, esclar. O sigui que aleshores patiu també per la inseguretat dels altres. Una mica, o ens hem de preocupar de que realment... És que si no pateixes tu, t'ho diran. Ei, que aquest mes no... Clar. Això també és una de les preocupacions que teniu en el Sindicat Musical de Catalunya, o sigui, la inseguretat del músic en general. No, el que passa que el sindicat, d'entrada, vull dir, us volia aclarir que som una gent... Som membres i prou. Juntament amb 1.500 persones més, no? O sigui, no, Ja. no tenim cap càrrec realment allà dintre ni cap cosa. El que passa que, vull dir, en un moment Formem determinat part que de comissions de treball, però no Sí, hi ha... en el moment en què s'ha hagut d'apoyar una idea com és el de formar un sindicat de tots els músics de Catalunya, doncs l'hem recolzada, tant si s'ha hagut de I hem anat perquè som conscients, a més, que el músic és una persona que està molt mal vista, molt maltractada en el país i que pràcticament no és res, és un drap brut, sense seguretat social, sense defenses de cap mena davant dels empresaris, en fi, no pinta res, no? I això ho va agreujar-ho molt l'altre sindicat, perquè realment era pactar amb els empresaris és el que feia el sindicat, el que sabia fer més bé l'altre. Aleshores, aquest moviment del sindicat ens va semblar molt clar i per això el vam apoyar i ens hi vam posar tots. Vosaltres, quan aneu a actuar, o sigui, en la vostra vida artística, deixeu a fora la vida privada o involucreu un aspecte i l'altre, fins a fer-ne un de sol? A què et refereixes estrictament a nivell de l'actuació? És dir, No, d'anar a en tal lloc i general. actuar? Vull dir, jo vull dir en general, o sigui, si vosaltres sou a dalt de l'escenari uns i a la vostra vida privada sou uns altres i ho dividiu completament, no ho interferiu l'un amb l'altre. En tot cas, sempre hi haurà nivells de tu que no podràs separar. No, però intentem que la vida professional estigui bastant separada de la privada. El qual no vol dir que Primera, a com- l'escenari no sortim nosaltres, I els evidentment. nivells interiors... No, Com a autodefensa, no és un inclús. estat, No ens hem creat uns personatges aliens a nosaltres, és a dir, el personatge que representem a l'escenari, ell fa de Miquel Àngel i jo faig de Josep Maria, llavors en el fons, esclar. El que passa que no puc aguantar fer-ho tot el dia, això no. Fa dues horetes, Déu-n'hi-do, encara. I, per exemple, el món dels efectes, de l'efecte en general, de les relacions humanes... No, dels efectes, si vols. Bueno, dels efectes, de les relacions humanes en general, tenen importància per vosaltres. O sigui, si haguéssiu de triar entre l'art i la vostra vida personal, amb què us quedaríeu? Això sempre és En una la nostra pregunta... societat, Això sempre és una pregunta que és molt difícil de contestar i a més em sembla que no, Jo va ho tinc completament bastant lligada clar. una de l'altra. Vull dir, no pots, diguem, un terme molt clàssic, no pots ser feliç amb la vida privada si no tens una vida professional agradable. I al revés, no pots ser feliç amb la vida professional o complir o estar de gust amb la teva vida professional si no tens una vida privada que t'ho faci agradable. I em sembla que no es pot deslligar què triaries entre una cosa i una altra, sinó que les dues coses s'han de complementar. Hi ha una i bastant situació bé. utòpica de dir realment has de triar, cosa que no és possible que no es per plantegi sort mai. no t'ho plantejaran. Sí, però jo crec que de totes maneres triaria molt abans la vida privada que la professional, com és, em sembla lògic fins a cert punt. És que sense tot vida plegat. privada no crec que funcionés la vida professional. No, tot plegat va massa lligat, perquè la tranquil·litat moral de portar una vida privada gratificant, d'alguna manera, no, t'ajuda molt a l'hora de sortir en un escenari, no estar preocupat per una sèrie de coses. Vosaltres, que sou dels escassos éssers humans, suposo, que podeu treballar en una cosa que us agrada, o sigui, us considereu uns privilegiats des d'aquest punt de vista? Sí, des d'aquest punt de vista sí. És totalment privilegiat. És a dir, jo veig que, no vull dir un percentatge, però la majoria, immensa majoria de la gent, no treballa en una feina que realment el satisfagui al 100%. O que el realitzi. I molts no els satisfà ni al 0%. No? Llavors nosaltres no es pot dir que treballar sempre ens satisfagui al 100%, vull dir, de les 100 o 200 actuacions que fem l'any, hi ha moltes que potser no les faria aquell dia, perquè tindria més ganes Sí, de fer una altra perquè tens cosa. mal de cap, Però és igual. en qualsevol cas, evidentment, som uns certs privilegiats nosaltres i tots aquells que puguin treballar d'allò que realment els agrada. Ara, jo no m'atreviria a dir privilegiat, sinó que és una feina que la vam triar nosaltres fa molts d'anys. Vull Però dir, falta és una feina de la qual en pots viure i viure bé. Aquí està la mateixa. Però al començament, quan ens van jugar als quartos, quan es diu vulgarment, sobre quina feina fèiem, si deixàvem les carreres penjades i ens dedicàvem a cantar, vull dir, no érem uns certs privilegiats. No, llavors no. És més, els diners que ens havíem de gastar amb la trinca per baixar a Barcelona els havíem de guanyar tocant amb un conjunt rascant els dissabtes i diumenges. Aleshores va ser un joc molt bèstia i molt fort, que el juguem bastantes vegades. Aleshores no... Ara potser pot semblar que sigui privilegiat, però en aquella època on va venir la tria del treball entre la cosa que ens agradava i la cosa que ens donava la seguretat de la carrera, vàrem penjar la carrera i ens vàrem dedicar a això. Evidentment, I que és... privilegiats ens referien al moment concret. Sí, i però és precís. que ara ho som i ara ens ho Ha preguntem. sigut el jugar una Només- carta només i l'hem guanyada. Només fa 3 o 4 anys, per no anar ja més lluny, doncs evidentment les passàvem bastant canutes. Sí, no, Vosaltres viviu en parella, tots tres?
Sí. Sí. És que no No, suportaríeu... tots tres no. Bé, No, jo he vist clar. que m'ho doni prou, No suportaríeu la soledat, viure sols? Jo particularment puc dir que no. No. A mi em sembla que quan trobes una persona que estàs bé i combregues molt amb ella, vull dir, aleshores no es tracta de suportar estar sol. Vull dir, a vegades val més que estigui sol que no pas mal acompanyat, no? Però quan trobes una persona que combregues amb ella, aleshores val la pena viure junts. I jo crec que de totes maneres, a vegades val més estar mal acompanyat que sol. I això és una mica tòpic, això d'estar, val més estar sol que mal acompanyat. I quan s'entén per mal acompanyat, vull dir, no vull dir tampoc ara Home, tampoc us fotin cops de pal al cap, però vull dir, una cosa més discreteta. que, vull dir, crec que no hi ha estar sol, perquè estar sol sí que moltes vegades tens ganes d'estar sol, sinó saber que estar sol en general, és a dir, que estar sol... No, estar sol selectivament. És dir, que tancant una porta et queda sol. Això Estar sí. sol és bastant fumut, estar sol així en general. I llavors, les parelles, vull dir, no hi ha de parlar de les nostres, no? En general, i se sap que és una cosa que té contradiccions i problemes, però a pesar de tot, jo crec que és l'estat perfecte de l'home i de la dona. L'estat perfecte de l'home és el borratxo. Vull dir, Sí, quan no t'enteres que tens parella. Vosaltres, doncs, creieu que continuareu junts fins a la mort? Home, no ho sé, però sí portem, em sembla, amb aquest senyor d'aquí, em sembla que ja portem 10 i 6, 16 o 17 anys. 17 anys. Ja és més que la meitat de la meva vida, I digues. nosaltres dos amb ell en portem 14. Nosaltres 14, 15 anys. Hi ha moltes coses de vida professional que, lògicament, hi ha moltes discussions a nivell professional, diferents visions del que pensem que ha de ser la trinca, però de moment ho anem suportant bastant bé i ho anem superant bastant bé. Hem trobat un sistema de suportar-nos i em sembla que pot durar. O sigui que no demanareu el divorci, No. de moment? No. Sí, aquí. Ja s'ha de pagar. Molt bé. Bé, moltes gràcies per haver vingut avui. A vostès. Està molt bé. Ja ho sap, a disposar.